Soc la Raquel i m'agradaria llegir-vos un fragment del meu llibre favorit. Una vegada, ja fa molt de temps, vaig veure un fantasma. Sí, un espectre, una aparició, un esperit, ho podem anomenar com vulguem. El cas és que el vaig veure. Va ocórrer el mateix any que l'home va arribar a la lluna. I, tot i que va haver-hi moments en què vaig passar por, molta por, si hem de ser francs, aquesta història no és el que sol denominar una novel·la de terror. Tot va començar amb un enigma, el misteri d'un objecte molt valuós que va estar perdut durant 7 dècades, les llàgrimes de Shiva. Així es coneixia aquest objecte extraviat. Al seu voltant va haver-hi venjances creuades, llamors prohibits i estranyes desaparicions. Va haver-hi un fantasma, sí, un vell secret amagat en les ombres, però també va haver-hi molt més. I bé, espero que us hagi agafat ganes de llegir Les llàgrimes de Shiva, que és el títol d'aquest llibre de fantasmes.